Aquest és l'àlbum de fotos de la meva família. Hi ha des d'una foto del meu rebesavi fins la d'una neboda que va néixer fa un mes. I fotos de casaments, i de vacances, i de dinars familiars. No patiu, no parlarem de la història de la meva família, però sí de la història, amb majúscules, perquè la història és com el llibre de fotografies de nosaltres com a espècie humana, com a cultura o com a país. Si gràcies a aquest àlbum puc saber que faig el mateix nas que la meva àvia o que el meu rebesavi era pescador, gràcies a la història també podem saber d'on venim i per què les coses són com són. Si considerem la història com si fos un gran àlbum de fotos, ens adonarem que amb un sol àlbum no en tindríem prou per encabir-hi les imatges recollides al llarg d'uns quants milers d'anys d'història. Així que probablement separaríem les fotos en diferents àlbums per generacions, per dècades o per famílies. Això mateix es fa amb la història, que tradicionalment s'ha dividit en diverses etapes. La primera de totes és la prehistòria i abasta el període més llarg de tots, des de l'aparició de l'home fa uns 2 milions d'anys fins a l'aparició de l'escriptura fa uns 5.000 anys. En l'exemple de les fotografies, la prehistòria correspondria a totes les imatges que tinguéssim de la nostra família fetes abans de la invenció de la fotografia. És a dir, dibuixos, pintures, gravats, que no són pròpiament fotografies, però que ens serveixen per deduir dades importants. Però, evidentment, no podem resumir 2 milions d'anys d'evolució en un sol àlbum, així que dividim la prehistòria en diverses etapes. El Paleolític és la primera fase de la prehistòria, que acaba uns 10.000 anys abans de Crist, quan les societats nòmades de caçadors i recol·lectors es converteixen en agricultores i ramaderes i passen a ser sedentàries. D'aquesta nova etapa se'n diu Neolític. Paleolític i Neolític conformen el que anomenem Edat de Pedra, que acaba quan els humans aprenen a treballar el metall i comença l'edat dels metalls. L'edat dels metalls es divideix en la de coure, la de bronze i la de ferro, en què apareix l'escriptura i comença la història. Encara que haguem pogut dividir 2 milions d'anys d'història en ben poques etapes o carpetes, amb els 5.000 anys d'història en necessitaríem moltíssimes més. Sobretot perquè com més se'ns vagi acostant als nostres dies, més informació en tenim. Si cada cop tinguéssim més fotos, cada cop els àlbums cobririen un interval més petit de temps. Des de l'aparició de l'escriptura el 3000 abans de Crist fins a la caiguda de l'Imperi Romà d'Occident, el 476 després de Crist, s'anomena l'etapa d'història antiga. Aquesta etapa cobreix el naixement, evolució i declivi dels grans imperis primitius com Mesopotàmia, Egipte, Grècia i Roma. Quan l'última gran civilització de l'edat antiga, l'imperi romà, es col·lapsa i es trenca, entrem en un llarg període on les ciutats i el comerç tornen a perdre importància, retornant a una societat rural i pràcticament dedicada només a la subsistència que durarà 1.000 anys, del 476 al 1492. Molts historiadors la consideren una etapa de transició entre l'edat antiga i la moderna. Per això s'anomena edat mitjana. L'etapa que va del segle V a l'XI l'anomenem Alta Edat Mitjana. Coincideix amb la ruralització de la societat, l'aparició del feudalisme com a model econòmic, social i polític i l'expansió del romànic com a art característic. La Baixa Edat Mitjana comprèn del segle XII a finals del XV.
Comença com a època de crisi a causa de les males collites, la fam i la pesta negra, que redueixen la població europea gairebé a la meitat. És una època també de desastres naturals, sequeres i terratrèmols, revoltes camperoles i nous corrents religiosos que comencen a indicar una època de canvis. A mesura que hi ha un ressorgiment de les ciutats i del comerç i les rutes comercials, apareix un nou art, el gòtic, i una nova classe social, la burgesia, que voldrà tenir no només el poder econòmic, sinó també el polític. Al segle XV s'imposen l'humanisme i el renaixement que marquen la fi del món medieval i l'inici del món modern. Els darrers 5 segles i escaig d'història, del 1492 fins avui, els dividim en 3 períodes que hem batejat amb noms gairebé idèntics: història moderna, contemporània i actual. Això és així perquè va ser a partir del Renaixement que es va fer aquesta classificació de la història en etapes i s'ha conservat per al període que va de la descoberta d'Amèrica a la Revolució Francesa el nom que els qui la vivien li van posar en aquell moment: història moderna. La descoberta del continent americà revoluciona l'economia, amb l'obertura de noves rutes comercials i l'arribada de gran quantitat d'or i argent. La política, amb la creació dels estats moderns i el reforçament del poder del rei, i la religió, amb les reformes religioses que divideixen el cristianisme entre catòlics i protestants i provoquen guerres de religió a Europa durant 2 segles. Al llarg d'aquest període trobem 3 estils artístics: el Renaixement, als segles XV i XVI, el Barroc, el XVII, i el Neoclàssic, el XVIII, que, com la mentalitat de l'època, ja no s'estructuren al voltant de Déu i la religió, sinó que prenen com a mesura l'home. L'humanisme renaixentista i, sobretot, la il·lustració del XVIII, el segle de les llums, aporten conceptes claus com ara ciutadà, separació de poders, secularització de la societat, drets humans, igualtat, llibertat i fraternitat. Uns conceptes que, juntament amb la revolució industrial, que s'extén primer per Anglaterra i després per Europa Occidental, provocaran el trencament definitiu amb les ja agonitzants estructures heretades de l'època feudal i donaran pas, amb la Revolució Francesa, a la història contemporània. El món contemporani comença amb la Revolució Francesa i les seves conseqüències polítiques, econòmiques, socials i culturals en el món occidental. En aquest període es consolida el procés d'industrialització arreu d'Occident i neixen el proletariat i el moviment obrer, que fins al segle XX no veurà fructificar la seva lluita pels drets dels treballadors. El segle XIX també és el del colonialisme europeu a l'Àfrica i Oceania, que seran descolonitzades al llarg de tot el segle XX. El segle XX queda marcat per les 2 guerres mundials, del 1914 al 1918 i del 1939 al 1945, per la Revolució Russa i l'inici del món soviètic enfront al bloc occidental capitalista. L'any 1989, amb la caiguda simbòlica del mur de Berlín i la desintegració de la Unió Soviètica, es dona per acabada l'etapa de tensions entre el bloc comunista i el capitalista i es dona per tancada la història contemporània. En els últims anys s'han viscut importants canvis polítics tant a l'est com a l'oest d'Europa, amb les guerres dels Balcans, la independència dels països que havien estat dins la Unió Soviètica, la culminació de la Unió Europea i la creació i circulació d'una moneda única europea. A més, hem vist néixer fenòmens com el de la globalització i l'antiglobalització. Vivim una revolució digital. Som en una època de fortes migracions i fets com l'atac a les Torres Bessones de Nova York han fet replantejar les relacions entre Occident i la resta de civilitzacions. La divisió que hem presentat és només vàlida per a Occident, perquè les altres cultures tenen altres divisions basades en els fets
i les etapes que han fet evolucionar la seva història. La història és una ciència subjecta al criteri i a la constant revisió dels professionals que l'estudien. Això, fins i tot, dona lloc a la creació d'una altra disciplina, la historiografia, que s'ocupa de l'enfocament que es dona a l'estudi de la història, les seves etapes i les obres a través de les quals ens ha arribat. Una altra eina necessària per poder conèixer, estudiar i transmetre la història és la cronologia, és a dir, la manera com es representa el temps. No és una feina senzilla perquè no sempre s'utilitzen els mateixos referents. Al llarg de la història, el còmput cronològic del temps ha variat. Així, al món antic, era usual comptar a partir dels anys de regnat d'un rei, o com a Roma, que es comptava des de la fundació de la ciutat. Moltes cultures han separat el temps a partir dels cicles astronòmics, segons les estacions, les llunes o els anys, i hem creat unitats superiors com la dècada, el segle o el mil·lenni. Al món occidental parlem de temps històric abans de Crist i després de Crist, mentre que el judaïsme comptabilitza el temps des d'Abraham, és a dir, des de 17 segles abans, i l'islamisme ho fa des de Mahoma, és a dir, 7 segles després. Representar el temps i dividir-lo en períodes és bàsic per entendre la relació entre els fets històrics. Però com ens arriba el coneixement d'aquests fets històrics? Tornant a l'exemple de les fotografies, com aconseguim fotografies de fa segles? Com sabem a qui corresponen i si són fiables o estan trucades? En història, per fer això ens hem d'encarar el que anomenem les fonts. Una font històrica és qualsevol element del passat que ha sobreviscut fins als nostres dies i que porta informació sobre aquest passat. Segons el seu origen material, les fonts es classifiquen en fonts orals, siguin entrevistes, cançons, discursos, rondalles o tot allò que hagi estat enregistrat de viva veu. Fonts escrites, que són les més nombroses i utilitzades pels historiadors i que inclouen documents de tota mena. Fonts materials, que inclouen tots els objectes de producció humana des de monuments arquitectònics, pintures i escultures, fins a monedes, ceràmica o restes de menjar, i fonts iconogràfiques, que recullen la informació presentada en forma gràfica des de pintura, escultura, plànols i cartells, fins a fotografies, postals o pel·lícules de cinema. Una font és un producte generat pels homes i les dones del passat que en la majoria de casos no pretenien deixar per la posteritat. Per tant, sovint, les fonts no parlen per si soles, sinó que cal saber-les interrogar. Per sort, els historiadors tenen mètodes per fer-ho. La primera tasca de l'historiador és identificar i extreure les informacions que les fonts contenen. Es tracta de dur a terme una observació rigorosa i detallada i fer una transcripció de tot allò que pot aportar-nos informació. Les fonts contenen dos grans tipus d'informació, els fets i les opinions, que hem de saber distingir i separar. La informació obtinguda cal confrontar-la amb altres fonts per poder ampliar, contrastar i, sobretot, verificar les informacions que ens hagi aportat. I, finalment, cal ubicar i interpretar la font en el seu context històric, evitar caure en anacronismes i procurar entendre quina intenció pretenia aconseguir en la seva època. Un objecte o un llibre es converteix en una font històrica quan respon a alguna pregunta que ens hem fet sobre el passat. Però no necessàriament ha de ser un objecte del passat, o si més no, del passat que estem investigant. Així que ens caldrà distingir entre fonts primàries i fonts secundàries. Una font es considera primària si prové directament de l'època que l'historiador està investigant. Són testimonis de primera mà que ens parlen d'allò que ha estat vist o viscut directament i constitueixen la primera matèria que utilitzen els historiadors.
Algunes ciències auxiliars de la història s'ocupen de portar algunes d'aquestes fonts primàries, com per exemple l'arqueologia, que estudia qualsevol mena de vestigi material que ha deixat l'home. L'epigrafia, que estudia les inscripcions gravades sobre pedra o altres suports perdurables, o la numismàtica, que s'encarrega de l'estudi de la moneda al llarg del temps, no com a element de canvi, sinó com a monument o testimoni històric, social, econòmic i artístic. Les fonts secundàries són documents històrics elaborats a partir de la recerca en fonts primàries, però amb posterioritat als fets. Els llibres d'història són, per exemple, una font secundària, de la mateixa manera que també podem considerar fonts secundàries les novel·les o les pel·lícules històriques. Tècnicament, doncs, la història és la ciència que s'ocupa de l'estudi dels fets i del conjunt d'actuacions de la humanitat en el passat i de l'explicació d'aquestes actuacions. Dit a la meva manera, la història és l'encarregada de buscar, recollir, datar, explicar, entendre, ordenar i transmetre'ns aquesta fantàstica col·lecció de fotos que és la història del nostre món, de la nostra cultura o del nostre país. La història serveix per entendre millor el present i projectar millor el futur. Espero que aquest programa us hagi estimulat una mica més l'interès per la història, o si més no, per la fotografia. Per facilitar-ne l'estudi, tradicionalment la història s'ha dividit en diverses etapes. La divisió principal es fa entre prehistòria i història en funció de si és abans o després de l'aparició de l'escriptura. Cadascun d'aquests blocs també té les seves divisions i subdivisions. La prehistòria, que ocupa uns 2 milions d'anys, es divideix en edat de pedra i edat dels metalls. La primera comprèn el Paleolític, des de l'origen de la humanitat fins que les tribus humanes es fan sedentàries uns 10.000 anys abans de Crist, i el Neolític, que arriba fins la descoberta dels metalls. És en l'edat dels metalls que podem dividir en la de coure, la de bronze i la de ferro, que apareix l'escriptura i comença la història. La història, al seu temps, es divideix entre història antiga, edat mitjana, història moderna, història contemporània i història actual. La història antiga abasta des de l'aparició de l'escriptura fins a la caiguda de l'Imperi Romà d'Occident, el 476 després de Crist, i inclou des de l'aparició fins al declivi dels grans imperis primitius com Mesopotàmia, Egipte, Grècia i Roma. Del 476 al 1492 s'estén una etapa de transició entre l'edat antiga i l'edat moderna que anomenem edat mitjana i que dividim entre alta edat mitjana i baixa edat mitjana. El segle XI és la frontissa entre totes dues etapes, coincidint amb el punt màxim de ruralització i l'inici de la recuperació de les ciutats. El tram de la història més proper a l'actualitat el dividim en 3 períodes amb noms semblants: història moderna, contemporània i actual. La història moderna s'inicia amb la descoberta d'Amèrica el 1492 i s'estén fins a la Revolució Francesa, el 1789. La revolució i les seves conseqüències polítiques, econòmiques, socials i culturals en el món occidental, com ara la industrialització o el colonialisme, ocupen el període d'història contemporània, que inclou les guerres mundials i gairebé tot el segle XX, fins a la fi de la Guerra Freda i la caiguda del Mur de Berlín, el 1989. L'etapa posterior o actual, del 1989 ençà, encara no ens ofereix prou perspectiva per poder-la estudiar amb un cert rigor, ja que encara no en podem analitzar les conseqüències a llarg termini. Aquesta divisió és només vàlida per a Occident.
ja que les altres cultures tenen altres divisions basades en els fets i les etapes que han fet evolucionar la seva història. Una font històrica és qualsevol element que porta informació sobre el passat. És primària si prové directament de l'època que s'investiga, com ara documents, objectes o altres restes de l'època, que sovint són descoberts o proporcionats per ciències auxiliars de la història, com l'arqueologia, l'epigrafia o la numismàtica. Les fonts secundàries són materials històrics elaborats a partir de la recerca en fonts primàries, però amb posterioritat als fets, com ara llibres d'història, novel·les o pel·lícules històriques. Les fonts també poden dividir-se entre fonts orals, siguin entrevistes, cançons, discursos, rondalles o tot allò que hagi estat enregistrat de viva veu. Fonts escrites, incloent-hi documents de tota mena. Fonts materials, incloent-hi tots els objectes de producció humana, des de monuments arquitectònics, pintures i escultures, fins a monedes, ceràmica o restes de menjar. I fonts iconogràfiques, que recullen informació presentada en forma gràfica, des de pintura, escultura, plànols i cartells, fins a fotografies, postals o pel·lícules de cinema. Per poder utilitzar una font com a material historiogràfic, cal seguir el següent procés. Primer, identificar i extreure'n la informació continguda. Distingir entre fets i opinions. Confrontar-la amb altres fonts per verificar-la. I, finalment, ubicar-la i interpretar-la en el seu context històric.